A les conques internes de Catalunya tenim inventariades més de 1.000 estructures transversals als rius, com aquesta que veiem aquí. Pensem que és una densitat d'estructures molt elevada perquè hi ha trams del Ter o del Fluvià, per exemple, que trobem més d'una estructura per cada quilòmetre de riu. La majoria són assuts o rescloses, com aquesta, que s'utilitzen per derivar aigua cap a un canal de derivació que s'utilitza per usos industrials, de regadiu o d'abastament. També hi ha unes 30 preses, unes 60 estacions d'aforament i la resta són altres tipus d'estructures com guals o travesses. La presència d'aquestes estructures provoca un efecte barrera perquè impedeix la circulació dels peixos que necessiten desplaçar-se per completar el seu cicle biològic i també impedeix la circulació de sediments. De fet, la presència d'aquestes estructures és una de les principals causes de regressió de les poblacions de peixos, juntament amb altres factors com l'escalfament global, la competència amb les espècies invasores, la contaminació o la sobrepesca. Per mitigar l'efecte provocat per aquestes estructures i per en general millorar la connectivitat fluvial, estem treballant en dos grans grups de mesures. Quan l'estructura ja no s'utilitza, la millor actuació a dur a terme és l'eliminació total de l'estructura i si no pot ser total, doncs una eliminació parcial. I si l'estructura encara està en ús, el que es fa és construir un dispositiu, un connector fluvial, també coneguts com a escales de peixos, com aquest que veiem aquí. Els connectors fluvials són aquests tipus de dispositius que permeten que els peixos nedant o fent petits salts puguin superar aquest desnivell provocat per aquestes estructures. Les escales de peixos són estructures que no només permeten una millora de la connectivitat fluvial, sinó que també permeten alliberar els cabals ecològics. A més de les escales de peixos, normalment es requereixen estructures addicionals, com poden ser entalladures a la resclosa, comportes de fons, orificis a les comportes i una mesura d'aquests cabals per assegurar que s'assoleix tot el cabal de manteniment requerit pel pla de gestió. Quan tenim barreres com la que veieu aquí en aquesta imatge, en aquest vídeo, no només és un obstacle pel desplaçament dels peixos, de la fauna aquàtica, cosa que és la primera idea que sempre tenim tots, sinó que també afecta els sediments i fins i tot el cabal, no? La quantitat d'aigua que s'està deixant en un tram de riu en el qual hi ha una captació com aquesta, no? Darrere de mi teniu una imatge, una estructura que és, diguem, la més elemental o la més habitual per millorar aquest efecte barrera i és una escala de peixos relativament convencional, no? Que està formada, com podeu veure i imaginar, per una sèrie d'estancs, una sèrie de cuguetes que estan connectades entre si. Aquest és un dels sistemes que més s'han implantat amb el temps i és el que podeu trobar amb més freqüència, però últimament, els darrers anys, estem enfocant-ho de cara a un altre tipus de sistema que en diem que són més propers a la natura i que permeten integrar-los millor en l'ecosistema i en el tram fluvial. Llavors, són els que, per exemple, doncs el que nosaltres prioritzem, el que més ens agrada, seria el de riu lateral, que ve a ser fer com un canal artificial però que permeti un bon flux d'aigua, sediments i de fauna, o també, si no, els de tipus rampa amb les diferents variants que hi podem trobar. Què fem des de l'ACA? Evidentment, el que estem des de fa ja temps, no és només d'ara, és requerir als usuaris que tenen aquest tipus de captacions, aquest tipus de barreres en el riu, perquè facin alguna actuació correctora que permeti assolir una millora des de tots els punts de vista que hem comentat. Però també, quan l'estructura deixa de funcionar, que és el cas molt habitualment en moltes captacions, en molts rius de Catalunya, el que realment volem, el que necessitem, és eliminar aquesta estructura. És una qüestió, això de demolir infraestructures rescloses o assuts o peixeres,
És un tema complicat que suscita molta controvèrsia, que no és vista de la mateixa manera per tothom. Ho sabem i estem treballant de forma multidisciplinar amb col·laboració amb diferents administracions locals, comarcals i també de la Generalitat i, evidentment, amb la gent, no? Perquè creiem que una cosa essencial és ser conscients de la importància que té millorar la situació d'aquestes barreres, no? Eliminar o reduir l'efecte barrera que estan produint en el medi. Llavors, des d'aquest punt de vista, nosaltres estem impulsant diverses mesures, diverses actuacions, per mirar d'aconseguir aquestes eliminacions, aquestes enderrocaments o aquestes demolicions d'estructures obsoletes. I l'altra qüestió és també s'ha de validar, s'ha de comprovar que aquests dispositius són tan funcionals com haurien de ser-ho. No? Llavors, també és una línia de treball que s'està desenvolupant moltíssim i és el fer avaluacions de la funcionalitat, de l'eficiència d'aquests dispositius i, evidentment, quan es detecta errors, quan es detecta deficiències, mirar de corregir-les i d'assolir allò que tots volem, que és que no se'ns acumulin els sediments a continuació de la resclosa, sinó que tinguem uns rius més naturalitzats i amb el menor nombre possible de barreres. No? Agència Catalana de l'Aigua, Generalitat de Catalunya.